Avui fem el primer aniversari del grup LGTB de la UGT, estem molt contents, la veritat és que ha sigut un any molt intens, tot i que ha sigut el primer any, hem assistit a molts actes institucionals, al Pride Barcelona, vam fer un stand també al Gai Eixample, a manifestacions, i després tot el que és a l'hora de delegats i afiliats, també estem tenint molta extensió, de molta difusió, estem rebent bastantes consultes i temes que estan passant a l'àmbit laboral per tema homofòbia, lesbofòbia i transfòbia, i la veritat és que ens sentim molt satisfets d'aquest primer any. La majoria de la gent no la deixen sortir de l'armari. Tenim molts companys, moltes companyes d'empresa privada, sobretot, i cada vegada que es decideixen a sortir de l'armari, pues, troben pues, acudits o vocables sexistes que no veuen que hi ha gent homòfoba, sobretot el que és amb el tipus de broma oculta del típic acudit, i ja clar, cada vegada que es volen decidir no els hi deixen sortir de l'armari. Es diu que a l'oficina segueix existint l'armari de cara a la vida privada de cadascú, a lo que és a la seva escala, al seu entorn familiar, amb els seus amics sí, però en quant que arriben a l'oficina, per dir-ho d'alguna forma, pues, se tornen a ficar. No deixa de ser una cosa o un moving, i és difícil com amb altres aspectes. Tot compte de que sempre miren molt de que o sigui, quan es volen ficar amb tu per aquest tema, pues t'ho diuen sense gent davant, t'ho diuen sempre amb ironia, o no he volgut dir això, fer. Llavors és difícil, tot i així, òbviament, nosaltres animem i incentivem a la gent del que el que s'ha de fer és denunciar, però per poder dur a terme amb èxit aquesta denúncia, pues arribar a agafar tot el màxim, pues, de fotos, de gravacions, testimonis, que per poder tindre una solidesa. Nosaltres ens hem proposat per aquest any un gran repte, que és l'arribar al màxim d'empreses possibles, a tindre el màxim d'afiliats possibles amb la fi de tindre la major força possible, valga la redundància, no? Creiem que hem de fer més hincapié en totes les empreses, tant del col·lectiu LGTB com no, amb totes les empreses en general. De moment ja hem fet tot el que és un directori d'empreses del col·lectiu LGTB, perquè entenem que nosaltres hem de ser els primers en donar l'exemple, i amb la resta d'empreses exactament igual. Sobretot potenciar, a més del tema tallers, el tema xerrades i el tema campanya de sensibilització i tot això que ja fa anys que es fa a la UGT, a més d'això, acció. Acció com mitjançant la representació, mitjançant els comitès d'empresa, els delegats, els afiliats, obligant a que hi hagi un delegat de la XASI, de la xarxa d'agents de la igualtat sindical, que vegi no només pels temes d'homofòbia, lesbofòbia, transfòbia, sinó per tots els temes d'igualtat de gènere i etc. Però, òbviament, des de la nostra base, des del nostre vessant, pues, sobretot el que és discriminació per orientació o identitat sexual.